Volem que el conseller de Sanitat comparegui en les Corts Valencianes, que per cert no ho fa des del mes de desembre de l'any passat, que doni la cara i que expliqui per què el programa València de protecció de la salut, que es va anunciar l'estiu passat com la solució per a les persones immigrants en situació irregular que no tenen assistència sanitària, no s'està aplicant com cal i no està arribant a milers d'immigrants que continuen encara fora del sistema sanitari.